L'Ajuntament de Terrassa ha convocat un minut de silenci aquest migdia al Raval de Montserrat en senyal de condol i en solidaritat amb les víctimes de l'accident ferroviari succeït ahir a Santiago de Compostela. Fins al moment, el nombre de víctimes mortals s'eleva a 78 i 140 ferits, 20 dels quals es troben en estat crític. Tots els portaveus han mostrat la seva solidaritat amb les víctimes i les famílies. Davant d'una catàstrofe d'aquest tipus, des del grup municipal socialista, doncs, ens queda el condol, ens queda transmetre aquesta solidaritat. I fer-ho des de Terrassa precisament un dia com avui, que és Sant Jaume, Santiago, no? El dia de la pàtria galega, un dia doncs, que una entitat com Ono Solar doncs, ens tenia acostumats a la ciutat de Terrassa a fer un petit aperitiu i que, evidentment, l'entitat ha suspès, no? Perquè cala més amb tota la ciutadania galega que al marge de que no ignorem a hores ara si hi ha alguna relació amistosa o familiar amb les víctimes. L'important és ara, en aquests moments, abrigar i donar suport al que representen les famílies i averiguar els motius i les causes per les quals es van produir doncs, aquest accident, aquest lamentable accident. El nostre condol per aquest desgraciat accident, aquestes coses no haurien de passar. De fet, ahir al vespre doncs, ja ens en vam anar a dormir tots consternats per la notícia, però avui al matí, quan el nombre de víctimes mortals, sobretot, doncs, s'ha dimensionat de la manera que està en aquests moments, doncs, és molt trist i un se n'adona de la feblesa de l'ésser humà en moments doncs, com aquests. Expressar les nostres condolències a les famílies i amics de totes les persones que es van morir amb l'accident de tren a Santiago i també expressar tot el nostre suport als ferits i a les seves famílies i tot el nostre recolzament i la nostra solidaritat amb Galícia, amb tot el poble gallec, en uns moments d'una tragèdia terrible. L'alcalde Jordi Ballar, que no ha estat present per motius d'agenda, i la resta de portaveus han fet extensiu aquest condol a tots els terrassens nascuts a Galícia que viuen a la nostra ciutat i amb els que sempre s'han mantingut estrets vincles de relació. L'Ajuntament mantindrà les banderes a mitja asta d'acord amb el dol oficial declarat pel govern de l'Estat des de la mitjanit d'aquest divendres i fins al diumenge. El Consell Comarcal del Vallès Occidental també ha mostrat el seu condol per l'accident amb un minut de silenci a la porta de la seva seu. Un motorista ha mort aquest dijous a primera hora del matí a l'Avinguda del Vallès, a l'alçada de la passarel·la de l'Amistat. L'accident s'ha produït cap a 7:45, quan, per causes que es desconeixen, el conductor de la motocicleta ha sortit de la via i ha col·lisionat contra una torre d'alta tensió. Fins al lloc dels fets s'han desplaçat dotacions de la policia municipal i del Servei d'Emergències Mèdiques que han intentat reanimar la víctima sense èxit. Paral·lelament, també a primera hora del matí s'ha produït una col·lisió entre un camió i un turisme a la carretera de Martorell, la C-243C, al terme municipal de Rubí. Fins al lloc del sinistre s'han desplaçat 7 vehicles dels bombers de la Generalitat que han treballat per excarcerar la persona que ha quedat atrapada al cotxe i que ha quedat ferida de gravetat. La via ha quedat totalment tallada durant més de 2 hores, s'ha desviat el trànsit pels vorals. Cap a 11:15 s'ha pogut obrir un carril i s'ha donat pas alternatiu. Finalment, a 11:45 s'ha normalitzat la circulació. ...2.700 joves han participat en les 24 activitats organitzades des del mes de març i fins ara en el marc del programa d'Oci Saludable, OSI. Aquest projecte l'ha dut a terme l'Ajuntament amb el suport del Plan Nacional sobre Drogues amb un pressupost total de 51.200 euros, 33.000 subvencionats pel Govern Central. La major part d'activitats s'han fet en el marc del programa Districte Jove, altres han estat vinculades al Pla de Formació en el Lleure i al Bauman Lab. A més, s'han fet activitats esportives en horari nocturn, així com intervencions de reducció de riscos associats al consum de drogues durant la Festa Major. La responsable de Salut ha destacat que part de l'èxit del programa ha estat el treball transversal entre diversos serveis de l'Ajuntament i la coordinació amb les entitats i associacions. Aquest programa s'ha dut transversalment des del Servei de Salut, des del Servei de Joventut i Lleure i des del Servei d'Esports, la qual cosa ha afavorit el que les propostes d'activitats hagin estat responguin a les necessitats i a les inquietuds de tots els joves i les joves de la nostra ciutat. A més, el programa d'Oci Saludable, OSI, s'enmarca en el Pla Local de Drogues de Terrassa i recull l'orientació del model d'actuació municipal en aquest àmbit. Per una banda, oferir la informació necessària
al respecte. En segon lloc, realitzar un control de riscos i intentar minimitzar-los. I en tercer lloc, jo crec que és aquí on encaixa el programa que avui us presentem a Balanç, sobretot oferir alternatives. Oferir alternatives d'altres models de lleure, altres models d'oci. Després d'un primer balanç positiu, els responsables analitzaran ara el funcionament d'aquesta edició amb la voluntat de tornar-la a celebrar el proper any. L'Associació de Promotors Públics de Sòl i Habitatge de Catalunya ha premiat l'Oficina Local d'Habitatge Terrassa. El guardó distingeix la gestió dut a terme per atendre i resoldre les consultes de la ciutadania en relació a les polítiques d'habitatge. La distinció l'ha recollit aquest dimarts a la nit la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, en un acte presidit pel conseller d'Habitatge, Santi Vila, que s'ha celebrat a Sant Just d'Esvern. El jurat dels premis ha valorat especialment l'eficiència demostrada per Habitatge Terrassa en diferents aspectes, com els tràmits realitzats, el personal de l'oficina i la gestió integrada de tots els serveis en matèria d'habitatge, així com la cohesió de l'equip, la capacitat d'innovar nous programes i l'adaptació als nous problemes plantejats darrerament en el marc de les polítiques d'habitatge. Aquesta és la tercera edició dels Premis d'Habitatge Social de Catalunya. En aquesta convocatòria, Terrassa ha estat també finalista en la categoria d'obra nova de promoció d'habitatges en protecció oficial, amb el bloc H de Torressana, un edifici de 111 habitatges. L'Oficina Local d'Habitatges, gestionada per la Societat Municipal d'Habitatge, té la seva seu al número 30 del carrer Pantà. Des del 2005 i fins al 2011, l'oficina ha triplicat el nombre de visites ateses fins a arribar a les 41.000. El centre Laïtat ha endegat un projecte que pretén la recuperació total de subproductes de la llana. El projecte porta el nom de les sigles angleses WDS i té un pressupost de 3 milions d'euros amb un finançament del 50% de la Unió Europea. En ell prenen part un grup d'empreses líders del sector. La iniciativa proposa una nova tecnologia pel rentat de la llana d'esquila que té per objectiu desenvolupar un nou procés de rentat més econòmic i sostenible. També de millor qualitat, el temps que recupera els diferents components de la llana d'esquila, com pot ser, per exemple, la lanolina o la mateixa pols de llana. En el cas de la lanolina, té un alt valor afegit en el mercat com a matèria primera en el sector de la cosmètica, i la pols de la llana és un bon fertilitzant ric en potassi. Tot plegat, aquest procés permetrà obtenir una llana de millor qualitat. El projecte proposa millorar la competitivitat d'aquestes empreses de rentat de llana a nivell europeu. Com volem aconseguir aquesta competitivitat? Per una banda, disminuint els costos de tractament d'aigües residuals i, per altra, aprofitant els subproductes generats i, per tant, obtenint uns ingressos produïts per la venda d'aquests subproductes. Actualment, els tractaments de les aigües per netejar la llana són molt complexos i comporten elevats costos de depuració. L'Institut Tecnològic Laïtat és l'encarregat de coordinar el projecte que va començar el setembre de 2012 i té una durada de 3 anys. Tres investigadores de l'UPC al campus de Terrassa han aconseguit aïllar i manipular exitosament un nou bacteri, descobert en el desert de sal més gran del món, situat a Bolívia, per tal que produeixi un biopolímer biodegradable i biocompatible. El descobriment permetrà encapsular antibiòtics i antiinflamatoris més eficaços, fabricar plàstics no derivats del petroli per a la indústria de l'embalatge, suplements per a la indústria alimentària o tractar les aigües residuals. La nostra idea des del principi era no només obtenir un bacteri que pogués produir molt polímer, sinó que a més el poguéssim modificar químicament, i per això va entrar aquí la Margarita Calafell, i també després fer una aplicació que en aquest cas va ser farmacològica, per tal de formar unes vesícules, unes microvesícules, microsferes, que acumulessin, en aquest cas era un antibiòtic que s'utilitza doncs, per periodontitis, en aquest cas. La recerca, que ha durat 4 anys, forma part de la tesi doctoral d'Alejandra Rodríguez, dirigida per les investigadores Marisol Marquès i Margarita Calafell, amb la col·laboració de científics de la Universitat Tècnica de Graz, a Àustria. És un bacteri que no s'utilitza encara a nivell industrial, però perquè no s'havia aconseguit
una productivitat tan alta. En la meva tesis nosaltres hem arribat a unes condicions determinades perquè aquest bacteri produeixi la màxima quantitat, o sigui, un percentatge de polímer bastant elevat. O sigui que també no descartem la possibilitat de continuar investigant i a veure si arribem a produir encara més. El nou bacteri produeix grans quantitats de polímers PHB, que poden ajudar a fabricar antibiòtics més efectius amb menys efectes secundaris, especialment amb l'antibiòtic doxiciclina, que es fa servir pel tractament de malalties com ara la periodontitis, més coneguda com piorrea. L'administració d'aquest fàrmac a vegades genera trastorns intestinals, però si es pren a través d'aquesta càpsula biodegradable es poden evitar aquests efectes. Aquest biopolímer també és una alternativa no contaminant a l'hora de fabricar plàstics biodegradables, ja que els derivats del petroli causen grans problemes mediambientals. Una altra aplicació possible d'aquest bacteri és la valorització industrial d'aigües residuals amb altes concentracions de sal, ja que aquests entorns poden convertir-se en vivers on els bacteris produeixin polímers a gran escala i de manera controlada. La Societat de Prevenció EGARSAT va aconseguir durant el 2012 un resultat a mans d'impostos de gairebé 140.000 euros. L'entitat cobreix a més de 90.000 treballadors de 4.400 empreses. La societat calcula que amb la seva tasca de prevenció s'eviten prop de 1.200 accidents, xifra que suposa un estalvi anual de 2 milions d'euros a les empreses associades. D'altra banda, EGARSAT ha desenvolupat una nova aplicació gratuïta tant per a mòbils com per a tablets, on es poden consultar coneixements bàsics en primers auxilis. L'aplicació té un menú dividit en 14 categories. Per fer més fàcil l'accés a la informació, l'usuari pot introduir la consulta a un buscador per paraules clau. Un cop s'ha trobat el tema, l'usuari obté una fitxa detallada amb els consells bàsics d'actuació, així com imatges de suport per a una millor comprensió de la solució indicada. També es pot consultar informació complementària. L'aplicació ofereix la possibilitat de trucar al 112 en cas d'emergència. Es tracta de la primera que llança EGARSAT. A l'estiu, amb la calor, el nostre cos perd una gran quantitat de líquids. Davant d'això, recomana beure com a mínim 2 litres d'aigua al dia. Però a banda d'aquesta hidratació necessària, també cal cuidar molt la nostra alimentació. Els experts aconsellen menjar variat, sobretot carbohidrats, com ara llegums, patates, pasta o arròs, i sempre que es pugui, acompanyats de fruites, verdures i hortalisses. Sempre, a més, aquests hidrats de carboni en formes d'amanides han d'estar molt enriquits justament amb això, en totes les hortalisses que tenim en aquests moments. Primera, perquè ens donen, és una font també d'hidratació i ens donen moltes vitamines i molts minerals, que en aquests moments ens ajuda molt a poder tolerar millor tot el que és la calor. Les vacances també van associades a les terrasses dels bars. Aquí es recomana no abusar de les begudes ensucrades ni tampoc de les alcohòliques. Pel que fa al menjar, sempre resulta més saludable ingerir aliments que no estiguin fregits. El seitó amb vinagre, la sípia tallada de trossets feta a la planxa, que és força bona. A vegades moltes, el que serien, per exemple, doncs, no sé, uns musclos fets més al vapor. Vull dir, no cal consumir tanta quantitat de lo que serien les tapes en fregir. No dic que no es pugui prendre, però potser prendre diàriament no seria massa recomanable. Els mesos d'estiu són l'època del peix blau. Les sardines, els seitons o el saurell són productes econòmics i molt rics en omega-3. A més, contribueixen a mantenir una bona dieta cardiosaludable. Com moure's en bicicleta per la ciutat d'una forma segura? Aquest és un dels objectius que persegueix el curs organitzat per l'àrea de mobilitat de l'Ajuntament de Terrassa. Aquest dimecres s'ha fet una sessió al Centre Cívic Montserrat Roig. La intenció és formar instructors que puguin adquirir les competències mínimes per poder fer classes als alumnes dels centres educatius de la ciutat. Una desena d'integrants de la comunitat educativa, entre pares, mares o monitors de lleure, han participat al curs. Primer han assistit a una classe teòrica on han pogut seguir amb atenció tots aquells consells i recomanacions per poder circular en bicicleta amb seguretat. Sí, aquests cursos que estem fent són un complement a
la campanya Amb Vista d'Institut a les escoles, el que volem és formar quanta més gent adulta millor que sigui capaç d'impartir aquests cursos o aquests coneixements als alumnes, o als nens i nenes de 10 o 11 anys, que és el, de 10 fins a 12 anys, que és el perfil que busquem, no? perquè sàpiguen anar en bicicleta per seguretat. No? Més tard ha estat el torn de la classe pràctica. Els participants han agafat les seves bicicletes i s'han desplaçat fins al recinte de l'antic Mercadal de Terrassa. Allà han rebut les instruccions necessàries per posar en pràctica els coneixements adquirits a l'aula. En definitiva, tal com expliquen des de l'associació Bitter, l'objectiu és fomentar l'ús de la bicicleta a Terrassa a través de diferents iniciatives. L'important és el que perseguim des de l'associació Bitter, no? De la qual formo part, és que hi hagi moltes ocasions de sortir en bicicleta. Aquest curs d'instructors forma part de la campanya Ambicia't a l'Institut, una iniciativa de l'Ajuntament de Terrassa que vol difondre l'ús de la bicicleta entre els alumnes terrassencs. El Terrassa Futbol Club ja s'ha posat en marxa. Aquest dimecres, el segon projecte de Miqui Carrillo ha iniciat els entrenaments a l'Estadi Olímpic. Per endavant, 4 setmanes on l'equip agadenc intentarà arribar en les millors condicions possibles al seu debut al Camp del Manlleu el proper 25 d'agost. Un Terrassa que ha sofert una profunda renovació ja que s'han produït fins a 12 fitxatges, molts d'ells joves que arriben il·lusionats a un club que vol estar entre els favorits pel playoff. Jo, la idea inicial meva no era anar tants canvis, però clar, si hi ha jugadors que no volen estar, amb això no podem competir, no? Lògicament són gent que havia molta il·lusió, moltes ganes, que, i bueno, ja dic, jo estic molt content amb la gent jove que ha vingut, amb els veterans que continuen i també que han vingut nous, i esperem que aquesta barreja pues, doncs, sigui la millor opció per l'equip, pel club, per fer una bona temporada i per començar bé i per començar doncs, a guanyar partits, que és el més important. La gent que ha venido, que supongo que vendrá con una ilusión enorme, ¿no? Aportar el máximo cada uno, cada jugador traerá su granito de arena para aportar aquí al club y al equipo, y yo creo que los jugadores que han firmado son de alto nivel y yo creo que vamos a dar guerra este año en la tercera división. La verdad que este equipo sí, que tiene que estar entre los 4 primeros ya como nombre, como club y como jugadores, ¿no? Que vienen aquí con alto nombre. Mario és un dels 6 jugadors que continua respecte a la passada temporada, conjuntament amb Ortega, Juancho, Marc Vilajosana, Montoro i Montero. Aquest últim, i Edile, una de les cares noves de l'equip, tenen permís fins dilluns per incorporar-se als entrenaments. A més de l'exjugador de l'Olot, les altres 11 incorporacions són el porter Jaume Bracons, procedent del Jàbac, els defenses Oriol Dot, del Rubí, Àlex Alba, del Jàbac, i Sergio Pérez, del Júpiter, els migcampistes Jaime del Prat, Ivan Álvarez, de l'Europa, i Batanero, del Palamós, i els davanters David Romo, del Júpiter, Gallar, del Rubí, Pedro, del Sant Boià, i Ángel Pérez, procedent del juvenil del Badalona. 4 jugadors del juvenil faran la pretemporada amb el primer equip, així com Josep Casasalles, migcampista del Jàbac, que està aprovat durant aquests dies. No es descarta que abans d'iniciar la Lliga el Terrassa acabi tancant alguna altra operació. De moment, Carrillo disposa de 18 fitxes. El primer amistós es disputarà el proper dimecres a l'Olímpic davant del juvenil del Sant Andreu. El cicle Som Estiu ha permès aquest dimecres a la tarda als nens i nenes gaudir del circ en primera persona. La plaça del Roc Blanc ha acollit l'activitat de l'escola de circ amb el desenvolupament de tallers familiars. Aquests tallers no només han anat adreçats als petits, també als grans, en tot un seguit d'activitats diverses que els han permès aprendre tècniques i convertir-se per una estona en artistes de circ. Els alumnes improvisats de l'escola de circ amb l'ajuda dels monitors han pogut penjar-se des d'un trapeci, fer jocs de malabar o fins a provar de caminar amb una bicicleta d'una única roda. L'escola de circ és una activitat més del Som Estiu, que aplega un munt d'activitats d'àmbit cultural i lúdic durant aquestes dates estiuenques sota la coordinació de l'Ajuntament de Terrassa. En el cas de l'escola de circ, ha participat també en la seva organització l'Associació de Veïns del Barri del Roc Blanc.